Eixa era la voluntat que teníem. Però miren, jo crec que ho he deixat clar en la primera intervenció. El meu grup parlamentari, en cada un dels debats que es produïsca de la secció, va a donar per presentades les esmenes. Pel respecte que han de tindre en el treball, que no solament el meu grup parlamentari, sinó els col·lectius i la gent que ens fa arribar les consideracions que creuen en els pressupostos, ens presenten. I les donarà per defensades, però no les va a defensar. Miren, és vergonyós, i jo no sé com a vostès no els fa vergonya estar assistint a aquesta falsificació de comptes públics. És que el que nosaltres estem tenint entre les mans per a debatre i per a esmenar i per a aprovar en la responsabilitat del nostre vot i de l'exercici del nostre càrrec, que som el poder legislatiu i és qui va a donar-li viabilitat a aquest projecte de llei, és una falsificació de comptes. No té un altre qualificatiu. I com a tal, és com se veurà en ulls de la justícia. És a dir, nosaltres anem a donar-li viabilitat a un projecte il·legal, nosaltres anem a donar-li viabilitat a un projecte amb uns ingressos quadrats de forma falsa, que no compta amb els requisits legals per a pressupostar-se, que està vulnerant a més, fent una intromissió en unes competències estatals, perquè nosaltres pressupostar diners del fons de competitivitat és una qüestió que legalment diu clarament que ha d'estar primer pressupostat en els pressupostos generals de l'Estat en la partida del fons de competitivitat. I nosaltres pressupostem uns diners que no està en el projecte de pressupostos generals de l'Estat? És que ho diu la llei. La llei de finançament de les comunitats autònomes, quan regula el fons de competitivitat, diu clarament que una vegada pressupostat aquest fons, inclòs en els pressupostos generals de l'Estat, se farà la repartició oportuna entre comunitats autònomes. I nosaltres estem dient que ens pressupostem 1.000 milions d'euros d'un fons que no està pressupostat prèviament en els pressupostos generals de l'Estat, vulnerant la llei de finançament de les comunitats autònomes. Miren, crec que està bé ja, eh? Jo ja crec que està bé. Aquí tenim un govern que no val per absolutament res, un govern que és incapaç d'haver arribat als acords oportuns en el govern estatal per a reconèixer els diners que ens pertoquen als valencians i valencianes, un govern que està totalment sense cap, sense peus, sense ulls, que està preocupat en els seus problemes judicials, en els problemes que tinga el senyor Fabra per a ser candidat, en sus topos, en sus gastos que salen a la luz, en els seus desfases i els seus desmans, sense projecte ningú polític, i que ens porta a la bogeria més absoluta per a quadrar uns comptes públics de maquillatge. De maquillatge. Per a no evidenciar el que veritablement tenen intenció de fer. I és que aquests diners no arriben, i com no arriben, clavar la tisora als drames de les persones, a les necessitats dels dependents, als servicis públics de la sanitat i d'educació i a la nostra reactivació econòmica. Dia, el dissabte ens despertàvem amb que la policia de Montoro creia que havia un enquadre, considerava que no hi ha cobertura legal per a més de 2.300 milions d'euros pressupostats avui en els pressupostos del 2015 de la Generalitat Valenciana. No hi ha cobertura legal per a incloure 2.300 milions d'euros. És que ja no estem parlant dels 1.000 del fons de competitivitat. És que això és un desastre i una estafa. I miren, no anem a participar. És que no, per vergonya, per responsabilitat política, perquè no pot ser que això passi sense pena i sense glòria, i que aquí estiguem això com si fora puro teatro. No, no, no amb la nostra complicitat. Amb la nostra complicitat no. I sobretot, ja dic, i les anuncie, anem a estudiar totes i cadascuna de les mesures polítiques i legals que se puguen emprendre per a aturar el que avui el govern valencià i el Partit Popular, així en aquestes Corts Valencianes, té intenció de fer, i és estafar
i dur endavant uns pressupostos de Generalitat falsificats. Falsificació de comptes, senyories. Falsificació de comptes.